avui a través d'aquest vídeo de química aprendrem una miqueta de formulació de química inorgànica. A química, totes les substàncies, siguin elements o siguin compostos, ja sabeu que tenen una fórmula. En aquesta fórmula es representen els símbols dels diferents elements que formen la substància, en aquest cas el ferro i el clor, i a través d'uns petits números, que en realitat són subíndexs, es representa la proporció de nombre d'àtoms de cada element. Per exemple, aquí el ferro no porta cap número, per tant hem d'entendre que hi ha un àtom de ferro per cada 2 àtoms de clor. I en l'altre exemple que tenim a sota, un àtom de ferro per cada 3 àtoms de clor. Això és la fórmula química de dues substàncies pures, aquesta i aquesta. Molt bé, doncs aquestes fórmules també tenen un o més d'un nom. Fixeu-vos, aquesta fórmula, si l'anomenem amb el nom sistemàtic, s'anomenaria diclorur de ferro. Di, aquest número 2, clorur de ferro. Existeix un altre llenguatge de formulació que s'anomena nom estoc o nomenclatura estoc, en el qual, en lloc d'utilitzar prefixos, el que utilitzem són números romans. Aquesta substància s'anomenaria clorur de ferro 2, fent referència a aquest número 2 que veieu escrit aquí, però que en el cas del nom s'ha d'escriure en números romans. A l'exemple de sota, fixeu-vos que és bastant semblant, però en lloc d'un 2, un 3. Per tant, en lloc de ser diclorur de ferro, seria triclorur de ferro, perquè hi haurien 3 clors, i quan l'anomenéssim amb el nom estoc, s'anomenaria clorur de ferro 3, amb el 3 escrit en números romans. Aquests dos llenguatges de formulació, el nom sistemàtic i el nom estoc, s'utilitzen tots dos, però nosaltres, a través d'aquest vídeo, només explicarem i farem referència al nom estoc. Per tant, ens centrarem en aquest tipus de nom. I concretament, a la classe d'avui explicarem 2 famílies de compostos, utilitzant sempre el nom estoc, els hidrurs i els hidròxids. Comencem! Per poder entendre bé els exemples que venen a continuació, seria molt convenient que tinguéssiu a mà una taula periòdica per poder anar consultant tots els símbols dels elements que no us sapigueu i que també tingueu en compte que quan nosaltres formulem pensarem els compostos com constituïts per un anió, és a dir, un ió amb càrrega negativa que correspondrà a un no metall, i un catió, que normalment farà referència a un element químic metàl·lic, i que d'aquests cations n'hi ha uns que són molt importants, que són els que teniu aquí en aquest requadre que posa cations, que són els cations del grup 1, que sempre tenen valència 1, fixeu-vos, són el liti, el sodi, el potassi, el rubidi, el cesi i el franci, aquí teniu els símbols, amb una càrrega positiva, que vol dir que sempre actuen amb valència 1, i els del grup 2, que sempre actuaran amb valència 2, beril·li, magnesi, calci, estronci, bari i radi, fixeu-vos que tots van amb 2 càrregues positives perquè tenen valència 2. A part d'aquests elements del grup 1, és a dir, la columna 1 de la taula periòdica i el grup 2, columna 2 de la taula periòdica, hi ha uns altres elements que també tenen sempre valència única, que són la plata, Ag+, el zinc i el cadmi, Zn2+, i Cd2+, i alumini, que sempre actua amb valència 3, Al3+. Tenir en compte aquests cations de valència única és molt important per aprendre a formular correctament utilitzant la nomenclatura estoc. Doncs si ja tenim la taula periòdica a mà, ja podem començar a estudiar formulació dels primers compostos que estudiem avui, que són els hidrurs. Els hidrurs es caracteritzen per estar formats sempre per l'anió H-, que és l'anió de l'hidrogen, per això s'anomenen hidrurs. Quan nosaltres tenim un hidrur, sempre tenim el H- com a anió i qualsevol metall com a catió que tindrà una càrrega positiva qualsevol. Quan nosaltres volem obtenir la fórmula d'un hidrur, el que hem de fer és intercanviar aquestes càrregues, de manera que aquesta càrrega baixarà aquí baix i aquesta càrrega baixarà aquí baix. El compost quedarà formulat amb el símbol de l'element metàl·lic, M, a continuació l'hidrogen, H, i aquest nombre que haurà baixat aquí s'escriu aquí. Com que això és una càrrega 1, aquesta càrrega 1 no s'escriu el número 1, sinó només el símbol negatiu perquè és negativa, vindrà aquí, el número 1 no s'escriu mai, però els números diferents de 1 sí que s'escriuen i per això la fórmula d'un hidrur sempre serà MHM. Aquí tenim diferents exemples, anem a resoldre'ls un per un. Comencem pel primer, hidrur de ferro 2. Quan tenim una fórmula així, l'únic que hem de fer és escriure l'hidrur, H- amb la seva càrrega, començant a escriure per la dreta i a continuació, a l'esquerra, escriure el ferro, podem buscar el símbol a la taula periòdica si no el sabem, que és Fe, i els números romans el que ens diuen és la càrrega del catió ferro, que en aquest cas seria càrrega 2. Per tant, fixeu-vos, hidrur, escrit a la dreta,
de ferro 2. Això són les càrregues de l'element, és a dir, el ferro ha perdut 2 electrons i l'hidrogen ha guanyat un electró, però això encara no és la fórmula. Per obtenir la fórmula hem de baixar aquest número aquí i aquest número aquí. Per tant, la fórmula de l'hidrur de ferro 2 seria FeH2. Aquesta és la fórmula de la substància, és a dir, l'hidrur de ferro 2 està format per 2 àtoms d'hidrogen i un àtom de ferro. És molt important, i com aquest és el primer exemple, aquí ho explico una miqueta més a fons, que escriviu els números en les posicions que correspongui. Quan escrivim els ions, és a dir, les càrregues, els números s'escriuen a dalt, són el que s'anomena superíndex, s'escriuen a la part superior, petitets, 2 més i 1 menys. Quan nosaltres escrivim la fórmula, els números s'escriuen a baix, no sé si aquí queda prou clar. Fixeu-vos, Fe, H i el 2 petitet i a baix. Aquests números indiquen els electrons perduts, si és un catió, o guanyats. Aquests números indiquen el nombre d'àtoms de cada element. Anem a fer un altre exemple. Hidrur de mercuri, 1. Per passos. Hidrur, sempre el mateix, sempre que hi hagi un hidrur, H-. De mercuri, si no sabem el símbol, el busquem a la taula periòdica, Hg. Com que ens diu 1, aquest mercuri està actuant amb valència 1. El número 1 a química no s'escriu mai, simplement escrivim el signe positiu. Fixeu-vos que sempre serà el positiu en primera posició, el negatiu en segona posició. Intercanvi de valències o de càrregues. Aquest 1 baixa aquí, aquest 1 baixa aquí. Per tant, la substància s'escriurà d'aquesta manera. Per què no poso cap número? Doncs perquè en realitat sí que els estic posant el número 1 aquí i el número 1 aquí, però a química el número 1 no l'escrivim mai. Anem a mirar el següent. Hidrur de platí, 4. Hidrur, H-. De platí, si ho busquem a la taula periòdica, Pt, 4, amb números romans. Per tant, 4 més. Fem l'intercanvi de valències, el 4 baixa, l'1 baixa i per tant la fórmula d'aquesta substància seria PtH4. Un altre exemple. Atenció que aquí ja tenim la primera dificultat afegida. Fixeu-vos que fins ara, amb números romans, clarament ens han dit que el ferro amb un 2, que el mercuri amb un 1 i que el platí amb un 4. Aquests dos exemples no porten números romans. També són nomenclatura stock, però d'alguna manera falta el número romà. Per què? Doncs fixeu-vos, tant el magnesi com l'alumini són elements de valència única, d'aquests que teniu en el requadre, aquest requadre que esteu veient aquí dalt, en què ens posa que el magnesi és del grup 2 i sempre va amb un 2, i l'alumini, que surt a la part inferior on posa altres, sempre va amb un 3. Per tant, quan vosaltres no veieu els números romans entre parèntesis, no vol dir que sigui un 1. El que vol dir és que hem d'anar en el requadre de dalt i buscar quina és la càrrega de cadascun d'aquests elements. Hidrur de magnesi. Fixeu-vos. Hidrur H- de magnesi. Com que el magnesi surt en el requadre i ens diu que és del grup 2 amb valència 2, encara que els números romans no ens ho indiquin, com és de valència única, tothom ha de saber que el magnesi del grup 2 va amb un 2, i si no, consulteu el requadre. Per tant, això ens quedaria MgH2. Aquest 2 ha vingut aquí, aquest 1 ha vingut aquí, MgH2. Hidrur d'alumini. Hidrur d'alumini. Atenció, que no em diguin el número no vol dir que sigui un 1, vol dir que està en el requadre, que és un element de valència única, que sempre va amb el mateix número, que en aquest cas és un 3. Aquest 3 vindria aquí, aquest 1 vindria aquí, i això ens quedaria d'aquesta manera, AlH3. I ara anem a practicar una mica l'exercici a l'inrevés, és a dir, a partir de la fórmula del compost anem a treure el nom. Mireu, SrH2. Primer anem a desfer la fórmula, és a dir, anem a pensar de quins elements químics ve. Ve de l'estronci i ve de l'hidrogen. Fixeu-vos que com que és un hidrur, això és H-, i aquest estronci anava amb un 2, que és el 2 que ha baixat aquí i veieu aquí. Per tant, aquesta és la separació amb ions de l'hidrur d'estronci. Com s'anomena això? Doncs, de fet, ja ho he dit. Hidrur, perquè té H-, d'estronci, perquè aquest element químic, Sr, és l'element químic estronci, i ara, molt important, poso o no poso números romans?
L'estronci surt en aquest requadre d'elements de valència única? Sí que surt, perquè és del grup 2 i sempre té valència 2. Per tant, entre parèntesis no caldrà posar els números romans. El nom estoc d'aquest compost és hidrur d'estronci sense números romans. Posar els números romans seria incorrecte. Següent exemple, CuH2. Anem a desfer aquest compost. Està format per Cu, està format per H, és un hidrur, per tant, H- segur, tots els hidrurs tenen H-, i el Cu portaria aquest 2, que és el 2, que hauria baixat aquí i hauria format la fórmula CuH2. Com s'anomena això? Doncs segur que com que és un hidrur, el seu nom comença per hidrur de, si no coneixem aquest element, el busquem a la taula periòdica, s'anomena coure. Ara, el coure és un element de valència única que surti a la taula? No. Si busqueu en aquest requadre que teniu, el coure no hi surt, perquè no és de valència única, té més d'una valència el coure. Per tant, aquí sí que serà obligatori escriure amb números romans i entre parèntesis que aquest coure està actuant amb valència 2. Fixeu-vos que un altre compost que existeix i que també porta coure és aquest, CuH. Com s'anomenaria aquest compost de coure? Doncs mireu, si jo separo, H- seria l'hidrur, Cu, en aquest cas no hi ha cap número, per tant aquest Cu seria Cu+. Aquest seria l'hidrur de coure 1. Com que el coure pot presentar valència 2 o valència 1, no és un element de valència única i, per tant, cal sempre especificar entre parèntesis si està actuant amb la valència 2 o amb la valència 1. No és el cas de l'estronci. L'estronci, i per això surt en aquest requadre, és un element que sempre actua amb valència 2. Per això no cal posar entre parèntesis la seva valència, perquè sempre, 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 com és un element del grup 2, actuarà amb valència 2. A continuació explicarem una altra família de compostos que són molt importants a química, que són els hidròxids. Els hidròxids es caracteritzen perquè sempre tenen un grup OH- amb càrrega negativa i estan acompanyats d'un metall que actua amb càrrega positiva. La fórmula d'un hidròxid, per obtenir-la, el que hem de fer és baixar aquest número 1 aquí, com fèiem abans amb els hidrurs, exactament igual, i el nombre que hi hagi aquí, que és la valència del metall, la baixarem aquí. Per tant, ens quedarà MOH+. Fixeu-vos que com que aquí hi ha dos elements químics escrits, els hidròxids estan formats per oxigen i hidrogen, quan nosaltres baixem aquest número, hem d'escriure un parèntesis per indicar que aquest número afecta tant a l'oxigen com a l'hidrogen. Anem a fer exemples i segur que així ho veieu més clar. Hidròxid de ferro 3. Com que és un hidròxid, OH-, com sempre comencem per la dreta, ens n'anem a l'esquerra. De ferro 3. Ferro, Fe, i com que amb números romans em diuen que hi posi un 3, jo hi poso un 3. Aquest número 3 baixarà aquí baix, aquest número 1 vindrà aquí. Per tant, això ens quedarà Fe, obrim parèntesis, OH, tanquem parèntesis, i el número 3 que ha vingut aquí. Aquesta és la fórmula de l'hidròxid de ferro 3. Un altre exemple, hidròxid de cadmi. Hidròxid, OH-, sempre. De cadmi, el símbol del cadmi és Fe. Atenció, aquí no ens posen cap número romà que ens indiqui la valència. Això no vol dir que sigui un 1. Això vol dir que la valència és una valència única que hauríem de conèixer i que la teniu en el requadre d'elements de valència única. En el cas del cadmi, si la busqueu, sempre és valència 2. Per tant, aquest número 2 vindrà aquí, aquest número 1 vindrà aquí, i això ens quedarà la C i la B, parèntesis, OH i un 2. Hidròxid de potassi. Hidròxid, OH-. De potassi, el símbol químic del potassi és K. Atenció, tampoc hi ha números romans. No vol dir que sigui un 1. Hem de mirar quina és la valència del potassi. Com que el potassi, si ho mireu en el requadre, és un element del grup 1, actua sempre amb valència 1. Per tant, tindrà una valència que serà només aquesta càrrega positiva amb el número 1. Quan nosaltres fem l'intercanvi de valències, i atenció, perquè aquí hi ha una petita variació, aquí no caldrà escriure el parèntesis. Per què no cal escriure el parèntesis? Doncs perquè l'únic motiu pel qual escrivim el parèntesis és per posar-hi un número a fora.
Com que aquí el número és l'1 i el número 1 no s'escriu mai a química, no tindria sentit posar el parèntesis per no escriure-hi res. Per tant, els hidròxids, quan el que baixi sigui un número 1, mai porten parèntesis. Aquí en teniu un altre exemple. Hidròxid de mercuri 1. El mercuri, que em sembla que ja ha sortit abans, Hg, té valència 1, perquè ens ho diuen aquí. Per tant, quan fem l'intercanvi de valències, aquest 1 vindrà aquí, aquest 1 vindrà aquí. Com que és el número 1 que no s'escriu, no caldrà parèntesis, com ha passat en l'exemple anterior, i per tant posarem HgOH. I anem a fer ara l'exercici al revés. Si nosaltres tenim la fórmula, hem de ser capaços de trobar el nom. Per poder trobar el nom, primer desfarem la fórmula, és a dir, fixeu-vos que tenim el radi i tenim l'OH. Aquest radi tenia un 2, que és el 2 que ha baixat aquí baix. Aquest OH, com que és un hidròxid, sempre té el grup OH-. Per tant, això s'anomenaria hidròxid de radi. I ara ens hem de preguntar si cal o no cal posar números romans. Com que el radi és un element del grup 2 de valència única que teniu en aquest requadre, no caldrà posar els números romans. En canvi, fixeu-vos que en aquesta fórmula, que per cert m'he oblidat de tancar el parèntesis, important, s'ha de tancar el parèntesis, en aquesta fórmula, que ara sí que estaria ben escrita amb el parèntesis tancat, si nosaltres la separem en els seus elements, el ferro aniria amb un 2, l'OH amb un menys, aquest 2 del ferro és el 2 que baixa aquí baix i fa la fórmula Fe i entre parèntesis OH2, quan nosaltres l'anomenarem hidròxid de ferro, i ara ens hem de preguntar si cal o no cal posar números romans. Com que el ferro no té valència única, no és un element que surti en el requadre de dalt, no sempre actuarà amb un 2, a vegades actuarà amb una altra valència que no serà 2. Per tant, en no sortir en aquest requadre i no ser de valència única, el hidròxid de ferro sí que li hem de posar entre parèntesis i en números romans la valència del ferro, que en aquest cas està actuant amb valència 2. Bé, fins aquí la classe d'avui, espero que hagueu entès perfectament la nomenclatura Stock i en el següent vídeo aprendreu a formular dues famílies de compostos diferents, també molt importants a química, que són els òxids i les sals. Res més, fins la propera!